cosas de amor, senzilles y tendres. Oh, benvinguts, paseu, paseu. Em dones força per superar els obstacles. Tornarem a ser grans i tornarem. El amor és vostre, és nostre. Res no et farà por. Viu la vida amb mi. La Marató és un disc de cançons i no d'artistes, que l'important és una bona cançó i una bona veu, sigui qui sigui. Té algú de repte. Es demanen coses excepcionals. El fet que siguem tres productors, cadascú té un estil de fer les coses, i això dona que el disc tingui un so com molt variat, no? És molt eclèctic el disc. I la satisfacció que et dona el dia que surt a la venda i després veus que tothom ha acudit, tothom ha comprat, és un premi molt gran a tot aquest esforç que dura tants mesos. Quan miro enrere em sorprèn que hagin passat ja 12 o 13 anys, no? Sí, se m'ha fet molt curt. Capella per començar. Bé. Pots provar-ho? Va trucar l'Òscar, el meu mànager, em va dir, escolta, mira, que han trucat per dir que te volen convidar a fer la marató aquest any i la cançó és molt bonica, molt preciosa, i li vaig dir, a veure quina cançó és, no? Amazing Grace. I vaig dir, ostres, que reto, no? Ai, vaig petita. A més, la cantem en català, digo, ostres, digo, doble reto. És que és una lletra que podries posar amb el teu dia a dia, no solament en un dia com la marató. No sé, seria un himne, no?, per cada dia, per cada un de nosaltres. Avui renaixeré un altre cop. Faré que la busqueu. A quantes persones he portat jo a veure la Sagrada Família? Totes les persones que venen de fora, que volen venir a veure-la. Ha sigut ja a vegades, però no et canses mai. Jo mai he portat un vestit així. És la primera vegada. I s'ha dissenyat especial per aquell dia i per aquell lloc tan meravellós que és nostre. Participar en una marató com aquesta és una qüestió personal. I la veritat, se la dedico a ma mare, que és qui ha patit això. Una adaptació preciosa, que realment, o sigui, la persona que l'ha adaptat l'ha fet amb el cor, i es nota. La Lídia i jo tenim sonoritats absolutament diferents i
la gràcia ha estat que el Marc té aquest art per consolidar les dues històries, no? La cançó té dos parts i són dos mons que crec que han quedat molt ben fusionats, no? Sí, bueno, en Marc ha aconseguit fer això, no? Perquè ens sentíssim tots dos involucrats en la cançó, identificats també en l'estil. I tot més o menys, allà. Perquè potser la sí, teva part no és tan aflamencada com habitualment fas i no és tan soul el que jo faig o tant... Moltes vegades les cançons que es trien per la Marató tenen una temàtica que més o menys pues, tendeix a anar sobre el que es tracta aquell any o sempre el simple fet de compartir o de no, d'involucrar-se en alguna cosa. No? Jo crec que en aquest cas la conclusió que podríem treure és que si estàs a dalt i et fots una patacada és perquè potser no has portat bé a l'estar dalt, potser no ho has compartit, no? Que és del que es tracta la Marató. No? Quan jo feia moure el món. Primera toma, uno. Sense tu, jo no puc. Sense tu, si no hi ets. Sense tu. Yo conocía la canción porque en mi casa se vio Pulseras Rojas. Mi hijo le encantó. Esta nit és tot fort. Y la verdad es que nos gustó muchísimo la serie, nos pareció a los dos muy oportuna y con mucho sentido y sensibilidad, ¿no? En la versión final hay coros, está también la trompeta de David Pastor, que es un buenísimo amigo mío también. Yo sé que la música cura, creo que la música tiene un poder curativo porque la música es el lenguaje del alma, ¿no? Alguien decía que la música era el lenguaje del alma y a veces nos duele el alma y ella nos la cura, ¿no? Perdí a un amigo precisamente por un ictus, ¿no? Y también, evidentemente, tengo a mi alrededor personas que lo han sufrido y gracias a Dios lo han sobrellevado, ¿no? Y las lesiones cerebrales por traumatismos, pues yo creo que todos tenemos la desgracia de conocer a alguien que ha pasado por eso, ¿no? Era una cançó que s'oferia d'entrada molt, molt fàcil i que té un contingut, una història que en certa manera ens propulsa una mica, no? Ens dona aquestes ganes de fer-ho gran, de fer-ho més èpic, de fer-ho més simfònic, poder. Que formarien part del disc de la Marató, una il·lusió tremenda. Bueno, l'hem viscut, no?, a casa. Hem trencat la guardiola unes quantes vegades, no? Tots des de petits, no? I ara formar-hi part d'una altra manera, ja, en un altre estadi, no? I des d'una altra òptica, no?, pues la veritat és que és bonic i agradable. I respires ben fort. Avui pots cridar, que ja ningú no et sentirà. Fantástico. Si pareces de l'Eixample. Sigue. Va. Son paroles que se'n porta el vent. Muy bien. Esto mismo que has hecho ahora, lo tienes que hacer allí. Vamos para la cabina. Apa.
Pues la verdad que con la canción estoy muy emocionada, estoy ilusionada también porque Titanium es un tema que quien no ha escuchado, quien no ha bailado, quien no lo ha cantado y un tema que sin quererlo se te mete dentro del cuerpo. La canción ya de sí tiene mucha energía y al final, aunque he entrado un poco con miedo del catalán, pero he salido con un subidón increíble, porque al final esta canción también te contagia eso, ¿no? Y la finalidad de todo es eso, por una buena causa, el poder aportar, el poder ayudar, que yo creo que entre todos podemos conseguir muchas cosas. ¿Sí? ¿Tú? ¿Comenzó? No sé. ¿Yo? Como tú vulguis. Tú va. Vale. Tothom coneix aquesta cançó, és un clàssic i té la imatge aquella de, del, fang, no? Del fang i gost. I... I és una cançó molt coneguda, però crec que també s'ha aconseguit fer una versió que recordi aquella cançó, però que al final et transporta cap a una altra història, una altra moguda. És, és superdiferent. Els rius van a la mar, a trobar el seu destí. M'encanta aquest acord. A mi, per la meva part, superbé, i feeling a tope, perquè sí. També hem estat aquí dinant. I... És que el lloc també acompanya molt, i en Marc i tot l'equip a dir, o sigui, disfrutar i deixar-te anar. Amb tu la sort ha fet el cel més clar. Estoy viviendo un momento muy importante en mi vida musical, de mi carrera. Ser parte de la música significa nacer varias veces. Lo importante es no morir nunca. Nacer muchas veces es lo que importa más. La canción de los Procolarum, White Shade of Pale, es una canción muy importante si hablamos de melodía. Es una canción que siempre ya he tenido en mi corazón, en mi cabeza. Lo bo que té aquest instrument de poblet és un instrument amb moltes possibilitats i amb una acústica meravellosa que jo crec que es pot percebre molt bé en aquesta gravació. Del cor és així com jo em sento quan veig el teu patir. La letra dice algo muy importante. El dolor es al ser humano da mucho miedo, pero el sufrimiento es la única como se dice, es la única cosa, yo lo puedo decir así, cosa que te hace pensar lo que te necesita de verdad en la vida, en lo que puedes olvidar. Porque la vida es así. Es un reto a superar. Da vagadas a musegar. Quedas pálido del dolor. Mi abuela murió a causa de un ictus. Entonces, tenemos que pensar que nuestra vida puede terminar así, en un momento. Entonces, tenemos que agradecer
todos los días, todos los segundos que vivimos. Y este proyecto, probablemente la música de este proyecto, sirve a recordar a nosotros cuánto afortunados somos. Versionaria Angie del Rollins, bueno, para mí va ser una emoción. El Rollins van grabar Angie el mes y l'any que yo vaig néixer. No sé, devia ser alguna cosa com predestinada. Y a més per la marató, ¿no? Bé, ens ha agradat versionar-la en català. Sempre tens aquest punt de dir, ostres, fins a quin punt pot ser fidel a la lletra, també, o no? I bueno, crec que queda força bé. De veritat que hem tingut molt poc temps, però en poc temps he aconseguit fer-la molt meva i en el moment que vam anar a l'estudi i sentir també les seves veus, de cop es va compactar tot, no? I vaig dir, ara sí. Abraçàvem encara i són. Vine i seu al meu costat. Tot comença quan, el 2010, quan jo tenia 21 anys, que vaig patir un ictus isquèmic, i em vaig quedar amb hemiplegia total de la part dreta del meu cos, no? A partir d'aquí em va passar una cosa molt màgica a l'hospital, amb un amic meu que estava allà, i que és mag, em va fer escollir una carta i la vaig agafar i em posava cuidado amb el que somies, que es pot convertir en realitat. I respira llibertat. 6 anys després, canto, ballo, toco la guitarra, toco la trompeta. Lliures seguirem somiant. Vam dir, escolta'm, vam dir aquesta proposta de TV3, ho fem, ho volem fer i tal, i vam dir, home, evidentment, vull dir, per no acabar una causa benèfica, evidentment que sí. I, bueno, i també potser inconscientment també era una forma com de provar-nos, no? De veure si, com diria la cosa, perquè clar, després de 20 anys de no fer res junts o tindre contacte... Vull ser feliç, vull viure així, assaborir cada segon, vull compartir-lo i ser feliç. Hi ha tantes coses per aprendre, tants moments per disfrutar-ho, la vida sempre va sumant el que tens i el que has donat. Ha sigut màgic. Déu-n'hi-do, ha sigut màgic. Home, primer ens hem vist una mica les cares, ens hem tocat una mica la cara, perquè va haver un moment de... Ui! Però després ja va ser... El primer dia va haver una mica de sang, però va haver una miqueta. Un massatge. Cordial, un massatge. Ens vam trobar com si fes 10 minuts. Amics per sempre. Si viure són 4 dies, deixa'm motivar amb mi. Fer la marató és algo molt, molt guapo. Ara viurem, sobreviurem, i al teu costat. Hola. Hola, què tal? Com estàs? ¿Qué tal? Ja bien, i tu? Muy bien, ¿sí? Toni. A punto. Sí. Yo siempre pienso que cuando me enfrento a un trabajo que no sé nada, y que empiezo de cero, o sea, creo que voy aprendiendo en la medida en que voy trabajando, o sea, que yo, y además quiero creer que me queda todo por aprender y por hacer y por conseguir y por... Bueno, pues venga. Creo que ese es el motor que me mueve. Sola a la estación, tremolo al sentir aquel sol. Qué importante es que este dinero que se recaude vaya a eso, a la investigación.
es otro concepto, dice, no vamos a hacer caridad, vamos a hacer otra historia, vamos a trabajar para conseguir que nuestra sociedad, porque finalmente eso redunda en toda la sociedad, ¿no? La investigación. El meu cor sempre era una meitat, l'altra sense identitat. Cuando, a propósito del ictus, hay gente que tiene que regresar a la vida, y una de las cosas que es importante para esa persona es la música. Por eso la investigación en esta parte de nuestro cuerpo, en el cerebro, es tan importante, porque se sabe tan poco todavía, ¿no? Pero yo sí creo mucho en eso, en que la música puede llegar a traerte, ¿no? al presente, aquí, ¿no? Allá donde tu cerebro se haya quedado, ¿no? Enseñarme a caminar, he de aprender el vol a alzar. Hola, som Il Volo. Y som a Milano. Un altro cor. Esa es mi parte. Tu parte. No sé si ser la rabia, solo me siento la magia, una fuerza que me hace tornar a mí. Io penso che aiutare le persone che hanno più bisogno nella vita è qualcosa che ti fa sentire meglio, ti fa star bene, quando si può, ci fa molto piacere farne parte. Specialmente attraverso la musica. Assolutamente. La cosa bella della musica è che la musica non guarda razze, non guarda religioni. La cosa bella non ha confini, la musica unisce tutti. È molto difficile parlare di queste cose, soprattutto per chi ha avuto dei problemi in famiglia, soprattutto perché ricordano dei momenti non belli della vita. Vogliamo mandare un messaggio di positività e di forza a tutti coloro che magari soffrono, di cercare di andare sempre avanti nonostante i problemi, e soprattutto dare forza, una forza morale a chi vi sta accanto. Mamma mia, che bello! Viva l'Italia! Yeah. Unos italianos che cantano in catalano. In catalano, la prima volta. Eso no pasa todos los días. Ja fa temps, no oblidat, quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. Doncs nosaltres, com els Doctor Pare, som un grup de música que intentem passar-nos-ho bé a cada concert. Vam muntar aquest projecte bàsicament per sortir de festa, pràcticament, per anar a conèixer tots els pobles, per anar de festa en festa. Tindràs un cor bategant segons el que has viscut. Quan tinguis problemes jo hi seré. I un dia deixaràs enrere el món, viu una vida que Cantada Nights ha estat una experiència super, super guai, perquè és una cançó electrònica, una cançó que combina molts elements que fins ara no havíem tocat. I la lletra original parla d'un amor paternal de pare i fill entre les dues generacions, i el fet aquest de viure aquest moment com si fos una, com si la vida fos una única nit i l'haguessis de viure, no? Recordo com va ser, ha estat així tota la vida. D'Ainhoa, jo com cualquier persona que tenga un mínimo
de cultura musical y un mínimo de sentido de la existencia de este planeta. Todo el mundo sabe que lo que es la voz de Ainhoa para el mundo del clásico y para los saltos que ha pegado después a otros estilos también. Pablo no le conocía, pero obviamente la música que escuchaba mi hija era Pablo. Y luego tuvimos la gran suerte, tengo que decir, tuve yo la gran suerte en una cena que nos encontramos, y entonces estaba él allí, yo tenía que cantar un Summertime y me sorprendió gratísimamente que se puso al piano y me acompañó el Summertime como poca gente me lo ha acompañado. Cada día es una historia. Yo creo que la gracia de nuestra versión es que lo hacemos al revés del original. O sea, esto lo canta siempre Andrea Bocelli, tenor lírico y tal, y utiliza una partener popera. En este caso lo hacemos al revés, ¿no? Tenemos a Pablo con su color, voz rota, pop, y tú para darle el contrapunto, quizás un pelín más operístico. Vale, yo puedo hacer las dos cosas, las dos vertientes. Si quieres, lo puedo hacer más hacia el pop o lo puedo hacer más hacia el lírico y ver la que mejor. La que nos funcione mejor, ¿no? Genial. Es la posta més segura. És la que sempre duc al cor. Fa molts anys que tenia moltes ganes de produir algun tema per la Marató i finalment doncs, ha arribat l'ocasió, estic molt content. Per mi és un orgull absolut i a més molt content de la cançó en si que m'ha tocat produir i de treballar amb dos artistes internacionals com són Ainhoa Arteta i Pablo López. Que no suene demasiado afectado por eso. ¿Vale? Y sobre todo, van sonant las N's. Al principio estaba un poco cabreado de que no daba pie con bola con la pronunciación, porque yo venido arriba, porque todo mi equipo de músicos, productores, managers de toda la vida son catalanes, en mi furgo se habla catalán, en el estudio se habla catalán, encima del escenario se habla catalán, y yo venía crecido y digo, ah, esto va a ser pan comido. Como músico, cada año he entendido que es un place to be, ¿no? Como se dice, es un sitio donde tienes que estar, ¿no? Sabes que en cualquier momento te va a tocar ir a la maratón y yo me siento afortunado por ello, ¿no? Es siempre una prioridad y no es una obligación, al revés, es algo que me reconforta incluso, ¿no? Como persona. Yo soy más feliz. Yo soy más feliz. M'ha completament captat l'atenció i m'he quedat una mica com... De fet, és que ens hem quedat callats. Quan l'hem vist hi ha hagut com un minut de silenci. És pell de gallina. Tots tenim un costat bo. O molt bo. Sempre amb la gent gran o amb els nens sempre hi ha com una mena de connexió més ràpida, no?, amb els sentiments, i ha sigut com... No sé, jo crec que és una idea molt xula, que no es desvella fins al final i... A mi m'ha agradat molt. Quan ja estava en fase gairebé de postproducció, gairebé, se n'havien adonat que aquest tema tindria molta més força si fos amb orquestra. Som 30 músics avui enregistrant el tema Don't Give Up per la Marató. Aquí estarà bé. Jo sempre havia estat bueno, fent bolos i tal, participant al meu poble, i allò seguint la marató de TV3, però des de la tele, no? I aquest any poder-hi participar és com molt estrany, no sé, m'ha vingut com molt de nou. La veritat és que hi ha molta gent treballant-hi i és molt maco que el país faci això i que hi hagi aquestes ganes de treballar per aquests motius. I el que has de fer, o sigui, el més maco, has d'anar a les trucades. Yeah. Les trucades es viu un ambient... Molt, molt, molt maco. Maco, això. Jo crec que les energies a vegades funcionen. No feia falta tampoc conèixer-nos de molt o... Quan hi ha bona energia, doncs funciona. Sí. I la música connecta, jo crec. El nostre món vam créixer forts i vam fascinar tothom.
ens van educar per guanyar. Mai vaig pensar en el fracàs. He perdut tots els combats i m'han abandonat fins als meus somnis, tot i canviar de cara i nom. Un cop perds ja ningú et vol. No et rendeixis, saps que tens amb mi. No vaig pensar que em passaria. Creia que érem els millors. És estrany com canvia tot. Conduint tota la nit vaig anar allà on de petit en veure'm créixer, en fer-se clar. Vaig veure els prats i tots els boscos cremats.